Hem parlat de La pell cremada, hem parlat de Companys. Si vol, comencem a repassar una mica la resta, perquè, com vostè diu, són dues pel·lícules que es defensen soles. Defensem la resta? Bueno, però la resta és molt gran. Ho sé. N'hi ha moltes. Tu sobre quina parlaries, ara? Vostè, entre el 1970 i el 1980, va produir a Ventura Pons, Sí. Carles Vampar, Sí. Antoni Ribas, Sí. Emilio Martínez Lázaro, Sí. Jordi Cadena, Sí. Agustí Villaronga, Sí. Francesc Bellmunt, Jaime Chavarri, Gonzalo Herralde, Tots passaven pel meu despatx. Paco Poch, Mario Gas, Sí. Antoni Verdaguer, Tots. Luis Racionero, Eugeni Anglada i un llarguíssim... Bueno, alguns d'ells ja havien fet pel·lícules o havien fet... Saps per què? Perquè a mi, en un moment determinat, ara et diré per què, tu saps que jo vaig embarcar, el pitjor negoci que he fet a la meva vida va ser fer La Respuesta. És mort. Sí. Posa't el guant i digue'm què has tocat. No ho sé, la porta, la barana. Quina? Aquesta? Sí, em sembla que sí. Alés, per favor, no em deixis sola. Vaig llegir la novel·la del Padró, em va agradar molt i vaig tirar endavant. La vaig cagar absolutament. Perquè em van passar tota classe de desgràcies, però l'última ja, tinc en compte que La Respuesta va passar 24 vegades per la comissió de censura i sempre va ser prohibida. L'ASA va portar la pel·lícula, clar, com que ella la defensava, la va portar a Molins de Rei. I jo vaig anar a presentar-la a Molins de Rei. Quan vaig arribar a Molins de Rei hi havia un cotxe de la policia aquí, a la plaça, 4 cotxes tancant la plaça, i tot de policies, i a dintre. Bueno, perquè no volien que es passés. Però jo vaig dir, que s'ha de passar? I llavors em va dir, i si es passa, jo parlaré. Vés amb cuidado pel que dius, em deia tothom. I jo vaig sortir, vaig fotre el discurs més incendiari que he fotut a la meva vida. És més, el locutor, que era un locutor, estava acollonit, i ell ja sabia que jo anava això, i estava allà, llavors la gent es va posar de dret, aplaudint com uns deonces. Jo tenia un soci llavors que era un distribuïdor, que em va agafar i em va dir, d'aquí tu surts cap a la presó. I baixant el Pere Quart, que jo no el coneixia res, em va agafar i em va donar una abraçada. Llavors, bueno, em vaig trobar una nota dient, mañana preséntese en el... Vaig arribar allà, em va rebre el subdirector general de cinematografia, obro la porta, ell estava allà, entro, només em mira, diu, usted se le ha terminado el cine, usted no hará cine nunca más. Tengo aquí sus declaraciones de ayer, a partir d'aquell moment, del 68 al 75, que durant aquests 7 anys, què faig? De productor. I per això em dedico a fer d'aquest, de l'altre, lligar per aquí, per allà. Però tu què has vist? La Respuesta o M'enterro als fonaments? M'enterro als fonaments. Millor, me n'alegro. És que la joventut ho justifica tot, fins i tot l'assassinat. Deixa! De vegades un home s'ha d'enterrar en els fonaments perquè d'altres puguin construir a sobre. Millor que hagis vist M'enterro als fonaments que no pas La Respuesta. Que comença amb una cançó molt bonica en Raimon. Exacte, això, les dues cançons sí que segueixo estimant-les molt, les dues cançons del Raimon. Mig perdudes les paraules, les coses mig amagades, i els homes, meitat gest, meitat silenci. El que passa és que hi ha molta gent que no l'entén. Saps que, acabada la mort en Franco, la pel·lícula es va poder estrenar, saps qui es va posar en contra meu, una mica repetint lo de la ciutat, lo de La pell cremada,
qui em va posar verd, que en aquell moment jo tenia unes excel·lents relacions amb ell, el Partit Comunista. Em van dir, però què has fet? Això, i jo els deia, no, aquest no és comunista, aquest és anarquista. Perquè això està claríssim. A més, això, amb el Pedrolo, ho havíem parlat moltes vegades, el protagonista és símbol de l'anarquisme, que és una cosa que ha marcat Catalunya. A Catalunya l'ha marcat l'anarcosindicalisme, no el comunisme és una altra cosa. La temàtica de la pel·lícula, vostè realment va creure en algun moment que passaria la censura? Sí, jo era tan gilipolla que sí. Jo vaig pensar que sí. Saps per què? Perquè el Pedrolo havia aconseguit... el llibre estava editat, Sí. El llibre estava editat. El Pedrolo feia una cosa, que el Pedrolo era un tio molt maco, és un tio per recuperar. I que, com que vam xerrar molt, vaig tenir ocasió de conèixer-lo molt, agafava una pel·lícula, la presentava, l'Eix Suspenient. Se la quedava, al cap de 3 mesos la presentava amb un altre títol. I deia, i el tercer o quart títol me l'aproven. I jo volia fer una mica el mateix, i no vaig aconseguir-ho. Però és veritat, aquella pel·lícula era inaprovable per la censura espanyola. Jo em va sobtar perquè vaig pensar, és molt valenta. Bueno, això és el que diuen molts amics meus que em deien, escolta'm, tu tens uns collons, no, jo tiro endavant, jo vull fer... Saps què passa? Jo després de la piel quemada, jo m'ho menjava tot. I això em va perdre. Saps que tens moments d'eufòria a la vida? Econòmicament això em va perdre, després vaig recuperar i tal, però jo després de la piel quemada, saps què havia de fer? Havia de fer Últimes tardes con Teresa. Si jo hagués fet Últimes tardes con Teresa, potser jo m'hagués convertit en el geni del cine català. Saps com se diu el protagonista? El Pijo Aparte. I per mi el protagonista era el Pijo Aparte. Tirant-lo blanc. Això és una cosa que... això és molt complicat, Comença una història que va durar anys i anys i anys, perquè després vaig anar a Itàlia, vaig anar per tot arreu, i tirant-lo blanc, finalment no es va fer. A mi m'hagués fet molta il·lusió, jo et diré per què no es va fer. Era massa car. Per fer el tirant-lo blanc ben fet, s'havien de gastar una milionada que no teníem. Vicente Aranda va fer un episodi. En canvi, jo feia tot. Clar, i fer-ho tot era massa car. Per això no es va fer. El labio rojo de fresa, de dientes de blanco jazmín, sus ojos son 2 luceros, su nuca perfume de abril. La ciutat cremada, això sí que neix de l'època aquesta. Amb l'Antoni Ribas érem amics, és molt curiós perquè érem molt amics i ens parlava molt bé. El Jordi Pujol diu que ell entra i que ell posa diners i es fa la pel·lícula. Jo porto la producció i la pel·lícula la porta l'Antoni Ribas. Mireu, han incendiat els escolapis de Sant Pau. Com? Què? Els escolapis? Però per què els escolapis? No he sentit dir pas que tinguin interessos al Marroc, com diuen dels jesuïtes. No, això no. El Miguel Sanz escriu, i un moment dic, escolta'm, Sanz, no estàs escrivint un guió llarg, estàs escrivint 3 guions llargs. I dic, per tant, anem al despatx del Pujol, i jo dic, senyor Pujol, els 10 milions estan aquí, no els he tocat, que se'ls quedi l'Antoni, i el Pujol diu, si el forn es retira, em retiro de la pel·lícula. I llavors m'agafen i em diuen, home, no... I llavors jo em dedico a tallar el guió, i llavors... La pel·lícula és una pel·lícula interessant, i va resultar, per sort, vam tenir la sort que vam començar a rodar i es va morir en Franco. I aquesta va ser la nostra sort. La pel·lícula que s'havia de fer per 10 milions va costar 35 milions. Jo la vaig parar 2 vegades.
va acabar content, vostè? Oh, jo ho crec que sí. Van passar moltes coses, però la pel·lícula té molta cosa.